et mires al mirall. Fixament als ulls. Verònica, aquesta és una d'aquelles cases on l'art està tan present que jo et diria que fins i tot ha condicionat la manera de vestir-la, de posar el mobiliari, de posar-ho tot. Sí, bueno, és un dia a dia. Treballem fora, quan arribem a casa continuem creant, diem. Aleshores, és un canvi continu el que aquí es produeix. I, de fet, quan vam entrar aquí, era més viure i l'espai s'ha anat convertint cada vegada més en un espai d'exposició, diguem, perquè, clar, no parem de crear, doncs cada vegada hi ha més coses. I el nostre espai es va reduint en el sentit de que, bueno, és un espai petit, lo just per poder viure i treballar a la vegada, gaudint. I a més us diria que això no ho voleu només per vosaltres mateixos, sinó que us agrada compartir, sí, que tots els veïns o tots els barcelonins, en aquest cas en els tallers, sí, oberts, puguin contemplar aquestes diverses obres i fins i tot teniu un artista convidat en aquesta, sí, ocasió. Qui seria aquest fotògraf, no, que injecta, sí, la tercera dosi de creativitat a la casa? És JSK, que ens presenta aquesta exposició fotogràfica. Nosaltres en cada edició convidem algun artista i en aquesta edició el tenim a ell. Molt ben acompanyat. Primer per les escultures de la teva parella, que estan, sí, una mica per tot arreu, no? Jo et diria, no tenen un sol lloc, no, sinó que te les vas trobant sobre d'un moble, sí, una peanya... Bueno, és com tot, no? Cada cosa té el seu lloc. I encara que tu posis allà o aquí perquè t'assembli que, bueno, que t'agradi més, doncs no, acaba trobant el seu espai. Teniu aquí un petit espai potser com de relax, sí, per descansar, tot sempre molt, molt ben posat, Verònica. Sí, sí, pensa que hi ha molta cosa aquí dintre. Des de les plantes fins allò al plomero, sí, i com no, també una paret dedicada a la teva pintura. Aquí hi ha de l'Adrià, que fa paisatgisme, i després està la meva col·lecció, que està molt vinculada a la moda, clar, en el que jo m'he format. Si et sembla, pugem les escales i anem cap a dalt. Molt bé. Sí? Deixa'm dir-te que això sembla literalment un niuet d'amor, eh? Bueno, és una part com més càlida, no? Busquem com el refugi, una separació amb l'altre espai. I tot i així no li heu posat paret, no? No. Sinó cortina que puja i baixa i que també et permet tenir una visió de baix, sí, i contemplar una miqueta, no? Sempre tot aquest art tan, sí, omnipresent. És una forma de que entri molta llum pel davant i per darrere. Al ser una planta baixa, gràcies a la porta d'entrada, o sigui, és molt agradable l'ambient per això també. C'est le portrait. Le temps, le complice. Le temps, l'ennemi. C'est le portrait. Cuineta, que també és el passadís que després ens portarà cap al taller, i heu aprofitat, i un cop més, tot és artesanal, tot està fet a mà. Bueno, aquí, per exemple, les portes són fustes de pi, diguem, que les hem tractat, les hem tenyit, i els poms aquests són tot poms antics de Glòries, en aquest cas, i aleshores sí, ho transformem tot una mica. Fins i tot la pica, que l'heu customitzat totalment. Totalment. Això està fet amb templalou, per exemple, una tècnica pictòrica, i són portes que hem reciclat i hem aplicat aquest tractament. I sempre tot fins a l'últim detall ben pensat, com per exemple aquesta porta que es va transformant. I havia de buscar alguna manera de donar-li una mica de vida o de, bueno, més caloreta, no? Aleshores, aquest arbre es va transformant en el sentit de que cada estació canvia. Ara tenim l'ametller, que és el que toca. És una porta viva, no? Tan viva que ara veurem què hi ha darrere. C'est le portrait. Aquesta és una casa-taller, de moment hem vist la casa, sí, i en el que seria aquesta terrasseta exterior hi ha el taller on tenim aquí l'artista, eh? Sí, aquí està l'Adrià, que ara mateix està modelant,
Y bueno, és el seu espai on té tot el material i on es passa hores, hores i hores creant. I a la part coberta i també una mica terrasseta per deixar pas a les plantes, als animals i també a les escultures. Sí, sobretot és pels animals. Els necessitem a casa també. Doncs Verónica, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat, perquè ha estat un veritable plaer. Molt bé, a vosaltres. Gràcies, eh? Gràcies. Adéu. Que vagi bé. Apa, adéu. Adéu.